I a Catalunya totes les mirades estan fixades en la CUP, la candidatura d'Unitat Popular que avui vota a Sabadell si dona suport a la investidura d'Artur Mas com a president de la Generalitat. De moment s'han acreditat per votar-hi més de 2.200 militants i simpatitzants de la formació dels més de 3.500 que s'havien inscrit a l'Assemblea. La votació serà secreta i es desenvoluparà durant tot el dia fins al vespre i a porta tancada. Es votaran quatre opcions: investir Artur Mas i acceptar la proposta d'acord amb Junts pel Sí, rebutjar les dues opcions i acceptar-ne una altra, una, i rebutjar-ne una altra.